famílies, hola nens i nenes, avui el que farem serà una granoteta saltarina, una com aquesta. Mireu, el que necessitarem és ben senzill, una fulla de paper. Pot ser del color que vulgueu. Per exemple, jo la tinc de color verd, però si la teniu blanca, la podeu agafar, pintar, decorar o fins i tot un full reciclat, que segur que en teniu molts. Doncs per començar aquesta manualitat de papiroflèxia, començarem doblegant el paper, la punta d'aquest paper, per fer un quadrat, perquè això és un rectangle, que farem una de les puntes i ho posarem a la part llarga del paper, d'aquesta manera. I apretarem perquè quedi ben marcat. Ara, amb aquest tros de paper, és el que no necessitarem, perquè aquí tenim el quadrat, el retallarem i amb aquesta part que retallem el podem aprofitar per fer qualsevol altra cosa o granotetes més petites. Les deixarem a un costat. Ah, ja tenim el nostre quadrat. Mireu, ja tenim el nostre quadrat i ara el que farem serà agafar la punta del quadrat i un dels costats i acostar-los cap al nostre, com si féssim la meitat, no, com si no, fent la meitat del quadrat. Veieu, d'aquesta manera. Ara el que farem serà la punta que tenim en aquesta banda d'aquí, la posarem en aquesta part d'aquí baix llarga, val? Mireu, d'aquesta manera. Una punta aquí baix i ara l'altra punta a l'altra, de la mateixa manera. Punta d'aquí, la punta d'aquí. El que farem serà obrir el nostre full i fer el mateix amb les altres puntes de baix. Tenim aquesta punta d'aquí baix i el posarem en aquest costat d'aquí dalt. Més o menys cap a la meitat, que ja es veu, i apretarem. I el mateix farem amb l'altra punta d'aquesta punta d'aquí baix, aquesta punta d'aquí dalt, i apretarem. Ben apretat tot. Ara el que farem serà obrir el nostre paper i girar-lo de l'altre costat. I apretarem una mica. Veieu aquestes puntes que tenen aquí? Aquestes d'aquí. El que farem serà posar del costat curt a la meitat del paper. Per aquesta línia que tenen aquí. D'aquesta manera. Un. I el mateix farem per l'altre costat. I dos. Ara ja ho tenim, el que farem serà obrir el nostre paper i tornar-lo a girar. Veieu com queda així, com si fos una taula? Doncs ara el que farem serà apretar aquí amb el dit, a la punta, apretarem aquí amb el dit l'altra punta i ens quedarà una forma així. I el que farem serà aquestes puntes que estan aquí, aquesta punta d'aquí i aquesta d'aquí, la posarem cap al mig i abaixarem aquesta part d'aquí dalt. I ens quedarà un triangle. Veieu? D'aquesta manera. I el mateix farem per aquest costat aquí. Agafarem aquestes dues puntes, mireu, si faig així, agafarem aquestes dues puntes i aplanarem fins aquí baix. I el que ens quedarà és un rombe. Ara, amb aquest rombe, el que farem serà, posarem, mirant cap aquí, aquesta punta que tenim aquí, la posarem en aquesta altra punta d'aquí del rombe. D'aquesta manera. Farem així. Un i l'altre costat igual, ben apretat, ens ha de quedar una cosa així, li donarem la volta i farem el mateix amb les altres puntes. Aquesta que sobresurt la posarem aquí, en el mig, apretarem, i aquesta que és de l'altre costat, exactament igual. I ara tenim les quatre puntes doblegades cap a dins i ens quedarà una cosa així. Ara, amb aquesta figura, el que farem serà aquesta part d'aquí dalt, que és més llarga, aquesta d'aquí, la posarem en aquesta diagonal d'aquí i la aplanarem. Ens ha de quedar això. El mateix farem amb aquest costat. Anem aquí, aplanarem. I així, tenim els dos costats i farem el mateix amb aquestes dues puntes d'aquí. Tenim aquí, aplanarem, i en aquesta d'aquí,
aplanarem també. I ens ha de quedar una forma així. Ara que farem serà girar-lo i aquesta punta que tenim una punta d'aquí baix, és igual del costat, la posarem cap al mig. I ens ha de quedar una coseta així, veieu? D'aquesta punta d'aquí l'he posat cap aquí dalt. Si volgués posar-la més en l'aire no podria, perquè veieu, aquí m'ho impedeixen les potes. Llavors farem això així. I ara el que farem serà posar aquesta diagonal d'aquí, aquesta llargada d'aquí, en el mig de la nostra figura. D'aquesta manera. Posarem aquí i la posarem aquest costat d'aquí al mig. El mateix farem amb aquesta altra part d'aquí. Aquesta part d'aquí anirà aquí al mig de la figura. I el posarem així. I l'aplanarem. Ara aquesta punta que teníem aquí, que havíem posat al principi, si l'obrim aquí, en el lateral, i veieu que farà com una espècie de forat. Veieu? Aquí n'hi va un, i aquí hi va l'altre. Veieu? Com una espècie de butxaquetes. Ara el que farem serà posar aquesta punta d'aquí, aquí dins la butxaqueta, i aquesta d'aquí també, perquè així se'ns quedi subjectat la nostra granota. És una mica... S'ha de tenir una mica de paciència per posar-ho dins, però primer posarem un, i quan ja el tenim a dins, col·locadet, i posarem el següent. Veieu? Així, d'aquesta manera, el tenim a dins. Posat. I així ja no se'ns escapen aquestes puntes. Ara només ens fa falta de... Això ho tenim així, de girar, veieu? Aquesta, veieu on hi ha aquesta línia que hi ha aquí? La posarem cap amunt. Clac! I apretarem ben fort. I ara, aquesta part que tenim aquí, ha d'anar a aquesta part que tenim aquí. Aquí costa una miqueta, perquè tenim més de paper. I això és el que ens farà que la granota ens salti. Llavors, l'agafem, la posem cap avall, l'aplastem i fa així com si fos una boca. I si el girem, ja tenim la nostra granoteta. Ara només fa falta que la fem saltar. Preparats, llestos, ja. Que cadascú faci dos o tres granotetes i que provi de saltar i de fer una cursa. I a veure qui arriba primer a la meta. O que falti una giravolsa i salti ben fort. Espero que us hagi agradat i que vagi tot bé, família. Vinga, adeu, fins una altra.